que feren poqueta aixina, però sempre el mateix lloc, a veure què passa, Si veus que s'està fent un cràter, doncs corres un poquet. Espera un moment. Vale. Doncs, quan vulguis. Si vols explicar el que estàs fent, doncs ho expliques, i si no... Explica. Vale, ja. Besa. Cuidado, Cristina. Va a eixir sempre, va. Espera. Ve ahí. Y empieza. No, això... Ha fet un efecte Estaria doblar, ¿no? Ha fet un efecte per capilaritat, Una cosa al·lucinant. ¿Ha subido para arriba? Sí, eso es capilaritat. Molt bé, continuem. Yo. Massa, així que vas a trobar los no? Mireu com ho faig. Vosaltres veieu que hi ha com un cert moviment, no? Hola. Madre mía, se nos salpica. No parlar, això me passa... Vale, no passa res. Això me passa per fer-lo en la càmera. Vale, és que sabeu què passa? Se queda una pedra, veieu? Joder. Nada. Vale, continuem. Vale? Continuem. Toni, ho grave tot. Bueno, O ja no sé està. si podré... De totes maneres, a veure, això, el que estem intentant fer és un